En el capítol anterior... Sabem a quina edat van començar a pactar els nostres polítics? En Pedro Sánchez promet l'amnistia i en Pérez s'ho empassa tot. Però què és això? Res. Ja saps que ens agrada tenir relacions amb els socialistes. Oh, sí, rufians, sí. Dame tu apoyo parlamentario. Però ens l'estan fotent per totes bandes! Generació Pacte. Van pactar que tornés al cap de 6 anys. No es va declarar la independència, com vau dir? Esclar que es va declarar. Oh. Durant... 8 segons. 8 segons? Sí, i després es va congelar. Com que es va congelar? Que era la independència, no un llobarro. Us presento el Nil. El nou, nou Messi. Manil, fes uns toques per la premsa. Ensenya'ls-hi. Vale, puta. És igual, ja... Ho aniré agafant, ho aniré agafant. Yo gané, Messi Feijóo. Soy yo. Adiós, me voy pa'l balcón que te dé. Pero yo qué, que no sumáis. Colegas, ¿dónde vais? Es hora de cambiar el líder del PP. Pero yo qué. Felipe. Buenas noches, Leti. Me voy a dormir. ¿Te encuentras bien? ¿No vas a querer que Ambrosio te lea la Constitución para dormirte? No. Fuera, fuera, fuera. Hoy no. Que mañana tengo que madrugar. Hay que empezar otra ronda de consultas. Hay que proponer un presidente nuevo. ¿Otra vez a trabajar? Felipe, tienes que cogerte vacaciones o te vas a quemar. Lo siento, Leti. Tengo que hacerlo por España. Déjame dormir, Leti. Estoy hecho una piltrafa. No sé ni qué hora es. Papá, si solo han pasado 5 minutos, espabila, que tienes que nombrar a Pedro Sánchez como candidato. ¿Pedro Sánchez? No quiero. ¿No hay nadie más? No, si no lo haces, tendremos que ir a elecciones y tendrás que trabajar 2 días más. Pedro, felicidades.
Eres el nuevo candidato. Els primers rajos del dia il·luminen el Congrés al bell mig de la Maceta. El rei del territori ha designat un nou mascle alfa, un imponent exemplar de Sanchus Progrechachis que celebra cofoi el seu nomenament. Mentrestant, en un altre punt de la sabana política, un grup de paperus ibèricus encara plora la pèrdua del paperus Percebeiro, que no ha estat capaç d'emprendre el vol d'investidura i ha mort políticament. Tot i no ser de la mateixa espècie, un exemplar de Boxus fachillus apareix a la vetlla. El neguit s'estén entre les dues espècies que emeten crits d'auxili audibles a tot el territori, provocant un fenomen curiós. Observin. És un autèntic Rancius episcopalis que feia temps que hibernava, però l'ha despertat l'alta temperatura política. I no és l'únic. Aquest formós exemplar de Justicius Parcialus també es desperta i s'espolsa la caspa de la toga. O un exemplar de periodista ultraconservadora, Anarrossus Matinalis, que desperta sorpresa per una última hora inesperada. La fauna de dreta s'uneix en manada. Saben que les conseqüències de no tenir el poder poden ser desastroses. Però el seu instint més primari els diu com actuar. Han d'evitar que el Sanchus Progrechachis s'investeixi com a mascle alfa. Comença el ritual d'oposició. La periodista li escup notícies esbiaixades. El bisbe pixa fora de test. El fiscal es prepara per una embestida que pot ser mortal. El Sanchus Progrechachis fa el que pot, però la pressió és dura i el temps li va de contra. La naturalesa política espanyola, tan crua, tan cíclica. No veas cómo está la fauna en Madrid últimamente. ¿Notas ese olor, Miquel? Sí. Pot ser que se t'hagi envixat el pantaló? No, hombre. Me refería a ese olor a presidencia. Ah. Ahora solo nos falta el apoyo de los indepes. Uy. S'ha fet fosc, no? Pues sí. Bueno, de momento, ¿qué les hemos dado, Miquel? A veure, de moment els hem donat el català al Congrés. Hem demanat a l'Europol que desvinculi l'independentisme del terrorisme. Sí. La puerta se ha cerrado sola. Hauries de posar portes giratòries. Tal i com està el pati, no se sap mai. Ja. I ara hay que abordar lo de l'amnistia. ¿Qué está pasando? ¿Cómo se puede soportar que alguien viole 40 millones de españoles? ¡La llegenda! ¡Qué leyenda! Els que portem més anys al PSOE sempre ens han dit que la Seu de Ferraz està construïda sobre un cementiri socialista. Lassa i Zabala estan aquí. No, no, no! Un cementiri de polítics socialistes jubilats. González, Alfonso Guerra, Ibarra. I quan passen coses que no els agraden, els seus esperits es manifesten. No a l'amnistia. No a la minoria en extinció. Yolanda Díaz de Paz ardía en la peluquería. ¡Es un PSOE el Dergueis! ¡Espectros de la transición! ¡Ahora yo soy el líder del PSOE y no os tengo miedo! ¡Toma las memorias de Barrio Nuevo! ¡Bueno, a guerra sí, que tiene muy mala hostia! ¡Te vas a comer la Constitución del 78! ¡La cosa está complicada! ¡Fes alguna cosa, Pedro! ¡Tranquilo, tranquilo, Miquel! ¡Sé cómo deshacerme de ellos! ¿Qué es? ¡Un libro de encanteris! ¡No! ¡Son los documentos clasificados de los GAL! ¡Donde dice que el señor X era!
Pues nada. Ahora que ya nos hemos deshecho de las momias, a seguir con la negociación. ¿Algú pot venir a plató, si us plau? A ver, ¿qué son estos gritos de pánico? Esto parece la tesorería del Barça. És un monstre. Gracias, aunque prefiero el término bestia política. No, dic aquest monstre. Sí, se puede. ¡Visca Catalunya lliure! ¡Ongi etorri! No es un monstruo, mujer. Es mi investidura. Es un poco especial porque está compuesta de muchas sensibilidades. ¡Gora escadi escatu! ¡Junqueras butifle! ¡No es no! ¿Això és la seva investidura? Doncs no té molt bona pinta. ¿Cómo que no? Si es sòlida, com un roble. ¡Vamos! Merda! Això és per culpa de Junts! Què dius, ñordo? ¡Ahí va la hòstia! ¡Me tenéis hasta los huevos, pues! No pasa nada. Son solo diferencias internas. ¡Madre, entro, Satanás! ¡Uy, la iglesia! ¡Fora! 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 ¡Mira que ets lleig! ¡Fora d'aquí! I vostè és... Un bisbe. Sóc aquí per impedir l'amnistia del procés. I això què té a veure? Vull dir, a més, Jesús no predicava el perdó, sempre? I amb xata, el que digui Jesús, sempre és orientatiu. També defensava l'austeritat, oi que sí? Sí? Doncs mira quina creu d'or i rubins. Que guapa, Home, sí, quins pedruscos. Sembla un cantant de trap. Oh, és que a mi a la diòcesi em coneixen com el Miserrap. Jo. Va. Convergent! Si vostès s'han tornat independentistes? No, no somos independentistes. Somos independentistas. ¿Com? Hemos hecho números y hemos visto que si no fuera por Cataluña, el PP tendría mayoría absoluta. Por eso estamos a tope con lo del separatismo. Yo me he comprado una cobaya y le he puesto de nombre Chirinax. Y yo he hecho unos lacitos amarillos con calamares. ¡Guau! Oh. Qué chulo, muy chulo. Bueno, ¿y piensan hacer alguna acción o...? Sí, sí, vamos a hacer la vía catalana madrileña, que consiste en poner terrazas de bar una al lado de la otra, desde Portbou hasta el canal, sí. ¡Jugada maestra, chavala! ¡Maldito perro flauta! ¿Pero ahora qué pasa? Nada, nada. Tenemos que cerrar unos cuantos flecos de la negociación, pero ya lo tenemos. Tranquilo, ya está. Vale, passem al segon sketch, sisplau. 1 de octubre. Ni olvida ni perdón. 1 de octubre. Ni olvida ni perdón. I aquest? Mira quina tofa. Diuen que els gossos s'assemblen als amos. Sí, sí, ja, però... En realitat, jo és que busco una altra cosa. M'han dit que tenen un animal especial. Vol dir... L'unicorn de la independència. Fa uns anys el vam trobar abandonat en una benzinera. Però ja se sap, al principi fa molta gràcia, però després, quan te n'has de fer càrrec... Independència! Ai, és preciós. M'encantaria adoptar-lo. Oh, és preciós! M'encantaria adoptar-lo! Oriol? Carles? Escolti, no li donarà pas amb ell, no? És un ñordo! No, es barallin! De fet, primer farem una entrevista per veure si tenen el perfil idoni. Havien tingut mai un unicorn de la independència? Ui, sí! Esquerra n'havíem tingut tota la vida! Havien. Com és que ja no en tenen? A Espanya. Ens va dir que l'abandonéssim. Com? I els van fer cas? Sí. El vam canviar per una taula de diàleg. Que dóna menys feina. És curiós. Nosaltres no vam ser mai d'unicorns. El primer el vam tenir, crec que era el 2012, amb l'Artur. I què li va passar? Els va morir... No ben bé, no. El vaig congelar. Què? I per què tornen a voler un unicorn de la independència després de tot aquest temps? Sap que passejant el gos es lliga molt? Doncs espero que amb l'unicorn ens tornin a votar, perquè últimament no pillem res de res, tu. Home, doncs, per què en necessitem un de nou?
El d'abans ja no ens serveix, l'hem tingut massa temps al congelador. Potser si ho posem al microones. Esclar que el cuidarem. I no renunciarem mai a la possibilitat de donar-li menjar. Què vol dir, la possibilitat? Que treballarem perquè tingui les condicions necessàries per fer-ho abans del 2027. Home, esclar que el cuidarem. El traurem a passejar cada dia, sobretot la Laura. Bé, ara no, que estem negociant amb el PSOE. Però després, cada dia! Però durarà molt aquestes negociacions... Un parell de mesos. Però bueno, tampoc passa per res, no?, perquè estigui dos mesos tancat a les fosques. Però, escolta, cony! I ni se us acudeixi tornar. Aprofitats! No són ells. I ara què volen? Què ha passat? M'he estampat contra una investidura. Passa. Coneixeu? Passa, passa. Talleu, no és bona. Què és aquest micro? Siguen, com si on estuviera. Però si no cal que gravi. Si això pot trobar a TV3 a la carta. Ja, però és que me gusta tener mis propias grabaciones, coño. Però això que fan no és il·legal? Hablando de ilegalidades, tengo aquí un vídeo suyo saltándose un stop. Ah, no cal. Però un moment, com ho sap, això? Yo lo sé todo. Le he dicho que Laporta filtró los documentos para que encarcelaran a Rosell. ¿Eh? ¡Al loro! No feu cas d'aquest farsant, tot el que diu és mentida. Y le he dicho que Florentino Pérez compró los árbitros mucho antes de que saliera todo esto del caso Negreira. ¡Al loro! Feu cas d'aquest farsant, tot el que diu és veritat. A veure, això de creure's el que li interessa tampoc no val, eh? ¡Hombre, si val! Què? Què més saps del Florent? Va! Parla. Pues un montón de cosas. Por ejemplo, en el año 2015... Wow. Ay. ¡En el año 2015 no pasó nada! Y Florentino Pérez es una maravillosa persona, coño. Tindràs notícies dels meus advocats. Mira-ho, l'estava buscant. Vostè creu que és normal? M'ha intentat encolomar una filla il·legítima. M'ha acusat de tenir diners a Suïssa i de convocar eleccions el 2012 creient que trauria majoria absoluta. Això últim és veritat. Minúcies. Tot el que diu és mentida. Y ustedes inventaron que tenían estructuras de Estado. Aquí l'ha pillat. Ui. Què és això? Les querelles de la setmana. Cada bizcuño que abro la boca, me cae una. Oh, però si és que la meitat de les coses que diu són mentida. Sí, però la altra meitat són verdad. És impossible quasi distinguir lo que me invento i lo que no. ¿Quieren que juguemos a verdad o mentira? No. Jo sí. Durante la operación Cataluña, Durán y Lleida... Veritat. Va, una altra. Va, a veure, no tenen res millor que fer, que estar jugant això? No. Bueno, doncs nosaltres sí. Va, sisplau, passem al següent sketch, perquè és que si no, no acabarem. Ui, sí, per favor. Este sketch és boníssimo. Però com ho pots saber si encara no l'hem emès? És igual, no m'ho digui, no ho vull saber. Ai, per favor. Hola, soy José Luis. Como ya sabéis, la semana pasada un concejal socialista me tocó la cara de forma humillante. Así como quien palmea un chihuahua. Para que este tipo de situaciones no se repitan, hoy os invito a... Aprende defensa personal con José Luis Martínez Almeida. Imaginemos que estáis presidiendo un pleno y viene un socialista a tocaros la cara. ¿Yo tengo que atacarte? Sí, sin miedo, ¿sabes? ¡Tenías que golpearme en la cara! Me rindo, tu gala, se acabó el curso de defensa. No lo entiendo. ¿Qué curso? Aprende defensa personal con Díaz Ayuso. I després, la pujada del preu de l'oli a Polònia. Sí. Hem hagut de lligar els atris amb cadenetes, com fan els bancs amb els bolis. Perquè si no...
Eix, que t'he vist, vinga cap a fora. S'ha d'anar molt en compte, que hi ha molt de listo. La gamma de productes Vichy Catalan t'ofereix aquest espai. Aquesta setmana la dreta es manifesta contra la llei d'amnistia que vol pactar el PSOE. Però quines lleis recorria el PP ara fa 13 anys? En un país ofegat per lleis arbitràries injustes, apareix un heroi disposat a combatre-les amb una sola arma. El recurs d'inconstitucionalitat. Ell és Mariano Rajoy. Recurro. Sí, sí, sí. Alicia Sánchez Camacho, la estudiante. Estudiante de castellano, que és una llengua universal. Xavier García Albiol, el algarrobo. Sí, era el personatge tonto, però no té res a veure, eh? Recurro ha recorregut molts camins per recórrer les lleis. Hòstia, quina frase, tu. Vengo a presentar recurso contra la ley del catalán. Contra la ley de los toros. Recurro. ¿Qué? Nada. ¿Qué voy a recurrir? Quan Recurro comença a actuar, no hi ha res que l'aturi. Recurro la ley de los matrimonios homosexuales. Y la ley catalana del cine. Y la ley catalana del consumo. Recurro. Cap llei democràticament aprovada pot estar segura gràcies a Recurro Jiménez. Bona nit. Després de l'èxit del cor gegant de l'Hospital Clínic, Jaume Plensa ha inaugurat una nova escultura a la Porta del Suprem. Es tracta d'una reproducció dels ous de Llarena a tamany real. Abans, però, els volem parlar d'un descobriment sense precedents. Són imatges de la ciutat de Barcelona, on arran de les obres d'un nou coworking s'han trobat restes arqueològiques que indicarien que a la ciutat hi habitava una civilització catalana autòctona. La primera troballa ha estat el rètol d'un establiment de finals del segle XX, Can Marçal. Aquí, aquí, mireu! Escrit en català, un objecte que no es veia a la ciutat comtal des de l'època prehipsteriana. Fixeu-vos en aquesta grafia. Això és llengua catalana. No hi diu ni macchiato, ni muffins, ni brunch, ni cap altre referent de la civilització Starbucks. Hi diu, atenció, cafè i entrepà, 1,50 €. Pel preu, jo crec que és d'abans de 2004. En total, s'han trobat més d'una desena d'objectes tradicionals. I això fa pensar als arqueòlegs que, en algun moment, aquí hi va haver un assentament de catalans. D'això en deien porró. Servia pel mateix congot, però era molt més complicat de fer servir. Potser es van extingir per culpa d'això. Deshidratats. Però el moment més destacat ha estat quan han descobert les restes gairebé intactes d'un esquelet de català complet. Les proves forenses són inconcretes perquè no existeix un ADN típic català, però hem trobat un detall que no deixa lloc a dubte. L'espècimen tenia la mà tancada com si protegís alguna cosa de molt valor. Després hem pogut comprovar que hi tenia 70 cèntims. Indubtablement català. I acabem parlant d'esports, perquè el bàsquet Girona va guanyar el tercer partit de Lliga contra el Granada. Aquestes són les claus de la victòria. La de casa, la de la feina, el cotxe... I fins aquí les claus de la victòria. Bona nit. Jo me'n sé una altra. Sabeu com es diu en romano ministre de robar coure? Eh? Com? Ah, que ja hem començat. Perdó, perdó. Badalonins, és un honor anunciar que enguany Badalona tindrà l'arbre de Nadal més alt d'Espanya. Gràcies, gràcies, gràcies. Farà més de 40 metres. Perquè us feu una idea, són 117 ampolles d'anís del mono, una sobre l'altra. Penso que hi haurà algú que tindrà molta enveja. Efectivament, l'alcalde de Vigo. Han dicho que el árbol de Navidad de Badalona medirá 40 metros. Eso no es nada. Eso es un bonsai.
que sepan que el nuestro medirá 40 metros y medio, ¿eh? Que para que se hagan una idea, son 520 pesebres uno encima del otro. Y no solo eso, ¿eh? Sino que también tendremos el polvorón más grande de Europa, ¿eh? Vaja, sembla que s'ha picat el gallego. Doncs si ell té el polvoró més gran d'Europa, nosaltres tindrem el mitjó de Nadal més gran del món. Com l'han fabricat tan ràpid? Bé, és que en realitat és un mitjó meu. No m'impressiona, porque nosotros tendremos al auténtico Papá Noel en persona. Happy Christmas. Oh, sí? Doncs que sàpiga que nosaltres tindrem els Reis Mags en persona. I el rei Baltasar? És que només en podíem portar dos. Pues traeremos a los pastores de toda Galicia para tener el pesebre más grande del mundo. Doncs nosaltres tindrem l'autèntic caganet del pessebre. I farà caca de veritat, allà, davant de l'Ajuntament. Pues nosotros tendremos al genuino arcángel San Gabriel. I nosaltres a Sant Josep i la Verge Maria amb el nen Jesús. Pues nosotros a l'autèntico Jesús, no el pequeñito, al sènior. Míralo, con su cruz y todo. Doncs jo posaré 3.000 milions de bombetes i avançaré l'encesa dels llums. Pues jo 3.000 trillones. I també adelantaré l'encendido. Doncs jo els encendré ara mateix. Pues yo también. Houston, veig una tempesta solar a sobre la península Ibèrica. No, és una explosió de 100 milions de megatons, amb l'epicentre a Badalona i Vigo. Què? El preu de l'oli d'oliva s'ha triplicat en menys de 2 anys. Els experts adverteixen que si segueix creixent el ritme actual, en poc temps, arrebossar amb oli sortirà més car que fer-ho amb Chanel número 5. Qui més està notant la pujada és el sector de la restauració. El bar d'en Julián fa setmanes que s'hi adapten com poden. Sí, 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 sí. Hem hagut de lligar els atris amb cadenetes, eh? Com fan els bancs amb els bolis. Perquè si no... Ets, que t'he vist, vinga cap a fora. Se n'ha molt en compte, que hi ha molt de listo. És per això que, des de fa mesos, el Julián ha contractat una empresa de seguretat per fer el transport de l'oli de la fregidora. Però no només afecta la restauració. A les fires, els venedors denuncien un augment dels atracaments. El passat diumenge, a la Fira Medieval de Santa Paula dels Grumolls, la Marta en va ser víctima. Un visitant va gravar-ne el moment. Tu, dona'm tot l'oli. Ràpid, hòstia puta. Vinga, aquí. Vinga, collons. Què amagues? La màquina? També. Hòstia. Vinga. A veure, sempre havíem hagut d'anar en compte amb la gent que té la mà llarga. Que vol provar? Sí. Un carquinyoli per persona? Rata! És que això ja és massa. A mi no em tornarà a passar. Sí, a l'època medieval no hi havia escopetes. Però tampoc es pagaven els pets de monja amb bízum. I d'això ningú se'n queixa, oi? La revalorització de l'oli ha despertat l'interès d'un grup de joves que, cansats de les criptomonedes, han trobat en l'oli un recurs per l'especulació. Es fan dir criptoborges i tenen tota una legió de fanàtics a les xarxes. L'oli serà la moneda del futur. Que passa que... has de diversificar la inversió, m'entens? Jo tinc el meu capital, 50% ojiblanca i 50% picual. Que baixa el preu una mica, aguantes. Tu aguantes, fas hold. Aquí es holdeja, cony, sí o no? Tio, mentalitat de tiburón. Però no només els brokers estan fent l'agost. La pujada del preu de l'oli és tal que la comarca de les Garrigues ja es coneix com el Qatar lleidatà. I així com Dallas va ser la protagonista d'una sèrie sobre els magnats del petroli, ara TV3 ja treballa en la preproducció d'Arbeca. Arbeca! I el Sense Ficció de la setmana vinent, un reportatge dedicat a l'aniversari de TV3 i com afecta la crisi dels 40 alguns dels personatges més emblemàtics.
M'he apuntat a CrossFit per veure si aconsegueixo algun like a Tinder! L'illa, al centre de Polònia. Esto de ser rey es durísimo. Bueno, despiértame para trabajar cuando llegue la noche. ¿Vas a trabajar esta noche? No, no. Que me despiertes para trabajar cuando llegue la noche buena. De forma totalment inesperada, les nostres càmeres capten un moment insòlit del Peperus més antic, el Gemaris Aznarus. Malgrat la seva avançada edat, mai para de fer exercici. Bé, hem estat parlant amb la direcció i hem decidit donar-los una oportunitat de demostrar que sabran cuidar l'unicorn. És meu! És meu! No, és de Junts! Que dius, és d'Esquerra! No, de Junts! Toma, ahora a dar cera y a pulir cera. Ah, esto es rollo Karate Kid, para aprender a defenderme. No, es porque tengo el coche hecho una mierda, va, tira.